estamos un año más en la feria de la mostra, en la caseta del ayuntamiento. I no res, pese que ha plogut, pareix que la cosa s'està animant i poquet a poquet jo crec que se animarà més i ja anirà la cosa bé. Bueno, estem així a Casa Susana, que ens ha deixat la seva meravellosa casa per a l'exposició. I bueno, els vestits que tinc així són del New Look, que es diu, que va ser una moda que va eixir després de la Segona Guerra Mundial. Durant la Segona Guerra Mundial hi havia molta restricció a l'hora de vendre teixits perquè tot anava de cara a l'exèrcit, però una vegada acabada va haver una explosió d'alegria i entusiasme arreu del món, excepte a Espanya, que estàvem en una postguerra, i els vestits agarren aquesta forma de silueta, de cintura molt estreta i la falda molt acampanada i en forma de flor. I, bueno, a part d'estos vestits que vos estava explicant, n'hi ha vestits antics, a la planta baixa, vestits que són datats de 1880-1900, i els altres que n'hi ha a la primera planta són fantàstics, de dissenyadors superconsagrats. Els he ficat un xicotet resumen de 2 o 3 línies en cada un per a que us pugueu fer una miqueta la idea de qui són i quina història hi ha detrás d'ells. Realment val la pena vindre. I moltes gràcies a Susana una altra vegada per deixar-me la casa i, per supost, a la ONG del Duende, que fan una labor impressionant a Burkina Faso. Moltes gràcies a tots. Bueno, doncs això de fer de guia en aquesta gent que són jubilats ha sigut una experiència molt gratificant perquè hem compartit molts punts d'opinió, hem vist que la fira al fi ha estat amb un to ben organitzada. Primer ens hem agobiat un poquet a l'hora d'estructurar les taules allà baix perquè ens ha plogut i entonces ens pensàvem que no arribaríem, però bueno, la col·laboració del nostre grup i de gent del poble al final ha eixit tot de categoria. Després ara ens han fet una ruta, per almenys el meu grup se m'ha desperdigolat tot i entonces han dit, bueno, lliure i a la 1:30 tots a dinar. Després m'he reagrupat en unes altres persones i estem així. I jo crec que al final té que ser una jornada per almenys molt bona en la que puguen viure experiències una miqueta diferents i estiguen en un entorn rural. Me dic José, soc el periodista de Traiguera, estem a Belllloc, estem molt a gust, la safata és molt divertida, molt alegre, se porta molt bé i de moment estem molt a gust. Estem tots els jubilats de Traiguera, tots, un autocar i bé. Nosaltres també tenim una filla romana que també està molt bé, però aquesta està molt bé. Jo no havia gastat mai, però bé. Aquesta fira és una fira de proximitat, on els productes són o de Belllloc o de prop. Hi ha vins d'Useres, hi ha vins de Belllloc, hi ha vins de les Coves. Així, per exemple, avui hem fet diversos tasts i hem trobat molts tipus de vins. Merlots en garnatxis, en monastrells, cirats, hi ha moltíssims cirats, és una varietat que ve de fora, però és una varietat molt suau, que té molta acceptació pel públic, i després inclús també hi ha ull de llebres, i també hi ha varietats tradicionals. Bé, jo avui, si vos dic la veritat, he provat 2 vins, un que no havia provat mai, que és Torregil, hi ha un cirat en un color, un vi negre, però en un color lleugerament més claret, que és un vi que m'ha sorprès per a bé. I després hi ha un vi fantàstic, també, de les Coves, que també m'ha sorprès molt, perquè és un vi en diverses varietats, una mescla, en varietats de raïm local, que encara se'l mantès, i és l'embolicaire, és una varietat autòctona de les Coves, per ells, m'han explicat, i en prou de roure, en 14 mesos de roure i 3 mesos d'acer. I és un vi que m'ha sorprès per a bé, és molt agradable. El Mas de Randell és un vi fantàstic, és un cirat monovarietal criat a baixa altura i és un vi molt aromàtic, és molt equilibrat, en un bon color i qualitat-preu és probablement dels millors vins de la província de Castelló. I com les troba enguany? Enguany, comptant en l'oratge que no ens va acompanyar ahir dissabte, però avui diumenge sí que està la cosa més animada i n'hi ha prou de gent. N'hi havia prou ambient? Sí, sí.
esperem que ara per la vesprada vingui una miqueta més de gent. I què, has tingut algun ratet per anar ahir a lo dels vins o què? Pues la veritat que enguany no. Sí que ahir vaig aprofitar per la vesprada a anar a veure lo de l'exposició de tratges que va estar. La veritat és molt bonica, la recomano perquè està molt, molt, molt bé. Però el vi que m'han portat una miqueta per tastar-lo i sí que m'agrada també. Sí. I hi ha alguna altra cosa que destacaries de la fira? Jo el que més m'agrada és l'ambient de la gent, el que li agrada veure coses, novetats, coses que hi ha. I vas a més fires o què? No, només que és que sí. Sí? La tenda, però faig coses jo en casa, però no només que és sí. Però l'altre on ho vens normalment? Per internet, tinc la meva pàgina Retales de Cielo a Facebook i per internet i la gent coneguda i això, i sí, és al poble perquè el sobre és d'ací. I què, vens prou o què? Sí. Per internet? Per internet també se fa molt el boca a boca, la gent que te coneix, usa altres i m'encomanen moltes coses. Enguany les camisetes han triomfat molt d'encomanar-les i els delantals i els Minions, claro, enguany són els Minions sí. I el futbol. La fira ens pareix molt interessant perquè gràcies a la fira nosaltres podem vendre els productes que realitzem en la Fundació Síndrome de Down de Castelló i al mateix temps ens donem a conèixer al públic que hi ha als pobles del voltant i de la província per a poder vendre els nostres productes a comunions, bodes, eventos així que la gent pugui col·laborar amb nosaltres. Tot el relacionat en el taller dels sabons, Ignacio és el nostre experto i col·labora en fer els moldes de les piruletes, els colorants i després ajuda a fer el sabor de les piruletes i es fica el palo. Enguany és el primer any que venim a la fira de Benlloc i ens pareix molt interessant ja que gràcies a aquestes fires ens coneix més gent a part de poder vendre els nostres productes. Al ser els dos d'ací també ajuda que nosaltres puguem vendre productes i així podem aportar beneficis a la nostra fundació. Normalment sí que anem a algunes fires de puestos de jocs que estan al voltant, tipus Villarreal, els pobles a prop de Castelló, perquè si no tindrem que anar molt a lluny i al portar el material i tot és un poc engorrós. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i fins a la pròxima. La fira està molt bé perquè és una forma de promocionar el poble i la gent pot vindre i conèixer les coques de Benlloc, pot conèixer els turons que nosaltres tenim i productes típics d'ací de la zona. Ahir va ploure molt, però esperem que la gent avui, a la vesprada, vingui i conegui totes les coses que tenim així a Benlloc. Home, gent jo crec que ha estat bé, l'únic que passa que, com no ha fet bon temps, jo crec que no ha acompanyat perquè la gent vinguera. Esperem que ara a la vesprada, enguany, en els vins, que també han fet una gran varietat de bodegues, de cellerers, la gent vingui i provi els vins i conegui un poc la fira.